El grup popular en la Diputació d'Alacant acusa a compromís de falta de coherència en el seu discurs, ja que ha portat al jutjat les subvencions nominatives que s'han realitzat en este òrgan alacantí Aven realizarles mateses en la Diputación de Valencia. Compromís está diciendo la Diputación de Alicante absolutamente lo contrario que está haciendo allí donde gobierna y el claro ejemplo es la Diputación de Valencia donde están haciendo un reparto arbitrario de la mayor parte del dinero público están repartiendo casi todo a dedo. Gerard Fúi, en el portaveu de Compromís, es de FEN. Es falso, es falso. James acusa al PP. Aquí hay okay, un hecho, no es Compromís, es una jueza. que li ha dit al Partit Popular que paralitza una de les seves obres cautelarment perquè podria haver indicis de ilegalitat. Les subvencions nominatives o directes es contemplen en casos extraordinaris i davant l'arbitratge de les institucions. Els socialistes han recolzat la moció de compromís a pesar de reconèixer esta condició de validesa de les ajudes. Con caràcter extraordinari són les directes, mal llamadas nominativas o a dedo, que són les que se conceden simplemente por el libre arbitrio de, de qui està concediéndoles. i por lo tanto, no ha esa democratització en el proceso. Així, la diputada d'Esquerra Unida, Raquel Pérez, manifesta que aquestes subvencions, ha dit, suposen un agravi comparatiu. Y haciendo un agravio comparativo con los 141 municipios de toda la provincia. César Sánchez, president de la Diputació, ha aclarit en el ple que convocarà la resta de partits per a tractar el tema al moment oportú.